Sota el meu parer, el feminisme és un moviment que sorgeix per a lluitar per els drets de les dones i d'aquesta manera poder combatre la desigualtat existent entre el gènere masculí i el gènere femení. Bueno, per mi el feminisme sempre la definició més bàsica que n'hi ha i la que jo crec que és la correcta és que és la igualtat entre homes i dones. No n'hi ha altra definició més àmplia ni més estricta, és la que és. No, afortunadament jo no m'he sentit mai discriminada. Si tinguera que apuntar alguna cosa, sí que apuntaria que simplement per ser dona, quan tens un càrrec directiu, és com que tens que demostrar més que eres la valia d'aquest càrrec directiu, cosa que en un home no se qüestiona, una dona sí que tens que demostrar per tindre aquest càrrec. En algunes ocasions, i molt comptades, sí que he pogut notar que al entrar a una habitació a fer una entrevista, a fer una visita mèdica, i entrar un home i una dona sempre s'han dirigit cap a l'home com si ell fora el doctor i nosaltres les dones foren l'ajudant o no tinguérem la mateixa, estiguérem en el mateix rang. Jo sí, perquè s'està mirant molt, s'està ja vislumbrant ja fa anys que estan igualant-se molt les dones en els homes, molt, i jo d'això m'alegre com a dona que soc. Pense que això ve condicionat per fenomen de parcialitat implícita, és a dir, és un fenomen que es caracteritza perquè fem associacions inconscients entre determinats conceptes o treballs amb rols de gènere. Per exemple, en el meu sector de l'educació són moltes més dones que homes. No, és molt normal, està molt feminitzada la meva professió. Un problema de representació. Tu, quan jo te dic, pensa en el científic més important, en qui penses? En Einstein, però ningú pensa en Marie Curie, que tenia 2 premis Nobel, per cert, un en física i l'altre en química. I jo crec que això és un gran problema. La dona en certs camins, el rol que ha desempenyat en la història està tapat, no es veu. Per això és tan important que n'hi hagi Kamala Harris i que xiquetes vegin també que poden aspirar a aquest tipus de coses i que això és un camí per a elles i per a nosaltres. Angela Merkel o la primera dona astronauta. Jo crec que una de les coses que afecta també és la falta de representació, perquè no ho veus i pareix que no siga, inconscientment no ho veus com una opció per tu. Jo crec que sí que deurien haver quotes femenines, t'expliqué. De fet, també a l'administració que jo conec més. En l'administració, antes, tots els consellers, per dir-te un alto cargo, eren sempre homes. Ara, des que ha canviat la llei i té que haver paritat per formar un govern, doncs efectivament ara n'hi ha més dones. Entonces, això què vol dir? Que les dones eren menys llistes antes? No. El que passa que antes no accedien perquè hi havia una societat un poc més machista. Si te'n vas a l'empresa privada, jo, per exemple, sé que els consells d'administració de les empreses la quota femenina és menor a un 5%, amb la qual se tindria que fomentar la quota femenina en certs aspectes de l'empresa privada prou, perquè les dones no és que siguin menys llistes, sinó que no poden accedir perquè sempre és un món més d'homes. Entonces tot això té que anar canviant poquet a poquet. Obertament sí, tot el que siga discriminació positiva per a la dona, jo crec que sí, les oportunitats que ens donen les agarrem. I ahí demostrem que podem ser igual de bons que un home. M'ha agradat sempre molt més les ciències que les lletres i quan vaig als meus pares els vaig dir que volia estudiar una carrera, me digueren que no, que jo tenia que triar entre mestra, infermera o idiomes. Mestra, per ajudar-los a fer el deure als meus fills, tot això tindria 16 anys, infermera per a cuidar a la meva família quan estiguera mala, i idiomes, que si mos n'anàvem a viatjar per a que el meu home no tinguera problemes. Bueno, no és qüestió d'opinió, Carmen, les estadístiques estan ahí. També penso que està molt vinculat a l'educació que ha pogut rebre una persona bàsica. Les persones que no han rebut una educació bàsica o una persona especialitzada
i que han adaptat o adoptat el rol de gènere que es marca a la societat i que sempre marca la societat, pues, s'han tingut que dedicar sempre la dona, per exemple, el rol de tindre el paper de la cuida dels majors, de la cuida de la casa, i després quan han volgut introduir-se en el món laboral, les feines que han tingut que agafar estan molt condicionades o estan molt dirigides de cara a l'economia submergida, no? Treball de feines de neteja de cases, treball de cura de majors, treball de... I pense que està molt vinculada a l'educació que pugui tindre una persona. Ui, molta. Moltes. Pues moltes. Molta, la veritat. Moltes diferències. Jo crec que sobretot diferències per tot el que s'ha aconseguit, però també per la mentalitat de la pròpia dona. Jo te podria contar una anècdota dels principis dels 70, en plena dictadura. Així en Alcàsser, les dones no entraven en els bars, a menys que fora acompanyada de l'home. I no parlem en bous. En bous no entrava ninguna dona perquè estava pleníssim. Pues un any decidirem, les 12 amigues, anar a fer-se'n una. Hi ha hagut mares d'alumnes meues que m'ha dit ma mare que vau ser les primeres que entrareu en un bar. I jo dic, pues sí, és de veres. Nosaltres pagarem el compte, saps el que vull dir-te? Perquè mos digueren de tot. Però bueno, mira, se va obrir camí perquè la dona poguera anar a fer-se'n una. Jo penso que ara existeix una discriminació camuflada. Perquè la discriminació existeix. El que passa és que no és tan evident com en l'època de les nostres mares. I per això hem de continuar sent molt crítics, saps? I mirar més enrere de les coses que ens presenten, perquè sobre el paper tots som iguals. Però tu també sabràs que en la realitat les coses no són així, no? I jo crec que sí, hem avançat, però no és suficient. Pues, per supost que me preocupa perquè el que més me preocupa és que seguisca la violència de gènere. Ara no volen aguantar, elles no tenen ni per què aguantar ni volen aguantar. I entonces les parelles se fan més grans i al final acaben en elles. Clar, el fet de ser mare ja comporta una preocupació, independentment sigues home o sigues dona, val? Però sí que pensant-ho, la veritat és que sí que te preocupa una miqueta, porta com un plus afegit el fet de ser dona, no? Conforme està muntada la societat, per tot el que passa avui en dia, te vaig ficar un exemple. El meu fill i la meva filla se'n van de festa un dissabte per la nit, quan se podia anar de festa, ara evidentment no van. El meu fill se'n va de festa i quan torna mamà ja he arribat, ja estic així. En canvi la meva filla, ja per ella, no perquè jo li ho vaig dir, sinó perquè ella mateixa li ha nascut, ella quan va a València agafa un taxi, el primer que fa és fer-li una fotografia a la matrícula del cotxe i me l'envia. Mamà, ja estic anant cap a casa. Per què ho fa? Tragueu vosaltres les conclusions. Pense que no. Pense que és una bona mesura, però pense que encara no s'ha assolit el grau de sororitat que consisteix en l'agermanament entre les dones per a lluitar en els drets. Crec que no s'ha aconseguit de manera suficient actualment, però crec que s'ha aconseguit. Dona, jo crec que sí que és positiu que les dones ens unim per cada una demanar el que en aquest moment veiem que ens té que fer falta. És positiu. En la nostra casa nosaltres hem educat un xiquet i una xiqueta i ens hem intentat educar els mateixos valors d'igualtat en tots els aspectes de la vida. Ella puga contestar millor que jo. Jo he fet tot el possible per educar-los igual. Jo no he notat cap diferència entre el meu germà i jo. Ni a l'hora de fer feines a casa, d'ajudar, ni a l'hora d'eixir, en res, en què volem fer. I això ha sigut algo que ha fet que, no sé, jo tota la vida he fet el que he tingut el privilegi de poder fer el que he volgut.
I no m'he sentit mai limitada per el fet de ser dona perquè els meus pares no m'han ficat cap restricció ni m'han fet pensar que per ser dona tinc limitacions, que això també és molt important. Que no penses que per ser dona no puc fer una carrera de ciències o no puc ser astronauta. Jo mai he tingut aquest sentiment, al contrari. Vull dir, a mi m'han animat en tot, igual que el meu germà, perquè mai en la vida he sentit que per ser dona no haig de poder triar el que jo vull. I ojalà jo puga als meus 2 fills educar-los de la mateixa forma. Pues hi ha moltes coses que legislar, com per exemple que està dient de salaris igualitaris, com per exemple fer con la conciliació familiar se té que avançar molt en la conciliació familiar perquè encara se tendeix molt a que si en una casa no es treballa la dona se queda en casa si fa més falta, ho dic jo. Tot això no hi ha que canviar el món, hi ha que canviar molt la mentalitat de les persones i hi ha que canviar molt la legislació perquè tinguem un apoyo legal que ens deixi avançar. A nivell institucional s'ha d'apoyar molt més i s'ha de facilitar que la dona pugui eixir d'aquest tipus de situacions. Denunciar la violència domèstica quan es veu, això és imprescindible. Oferir-los protecció i donar-los opcions, perquè moltes de les dones que tornen també són dependents econòmicament dels homes. Tenen fills i tenen una dependència o treballen i necessiten alguna persona que estigui en casa apoyant-les i n'hi ha que el govern necessita omplir aquest rol i donar-los el suport que necessiten a nivell legal, a nivell econòmic, a nivell psicològic, donar-los tot per a que puguen eixir d'aquesta situació, perquè és molt bonic dir, bueno, sí, eduquem, i les que estan ahí, que si el teu home te pega pugues agarrar la maleta i continuar fent una vida, continuar menjant, continuar donant una casa als teus fills, perquè molta gent torna perquè creu que no té opcions i n'hi ha que oferir-los opcions, opcions reals i opcions que ajuden. Bueno, i per concluir sí que m'agradaria dir que ojalà poguem arribar el dia de que no tinguem que reivindicar el 8M, perquè seria una realitat ja eixa igualtat que tots desitgem. 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Dia Internacional de la Dona. 8 de març, Dia Internacional de la Dona. 8 de març, Dia Internacional de la Dona. 8 de març, Dia Internacional de la Dona.